He posat a disposició del Govern de la Generalitat els efectius que siguin necessaris des del punt de vista de les emergències, del suport a les persones i també de les infraestructures. Hem posat des de l'Ajuntament de Barcelona els nostres dispositius al servei de la Generalitat per tal que puguin donar suport als municipis més afectats per la dana Alice, que està impactant en aquests moments encara al sud del país. Aquest oferiment que hem articulat i estem articulant aquest mateix matí, el que ha de suposar és que la Generalitat, a través del seu Departament d'Interior i en coordinació amb la nostra àrea de prevenció i seguretat, faci les demandes que estimi oportunes, insisteixo, per ajudar els municipis afectats per la dana Alice, al sud del país, els seus ajuntaments i els serveis bàsics essencials. Primer per restablir, diguem-ne, la normalitat tan aviat com sigui possible i ajudar amb allò que ens en requereixi des del punt de vista de les emergències. En aquest sentit, el que es fa d'ofici, per dir-ho així, i m'avanço a les preguntes, el que es fa d'ofici és que la Generalitat ha de formular entre aquest matí i aquesta tarda quins requeriments ens posaran sobre la taula i el que fem d'ofici és que oferim suplir aquells efectius que la Generalitat enviï sobre el territori en els municipis afectats. I, per tant, són els nostres serveis d'emergències, de bombers o de protecció civil els que poden suplir els serveis que es desplacin al sud del país, en el nostre àmbit d'actuació, que és la ciutat i l'entorn metropolità, i, si el Govern de la Generalitat ho requerís, poder també traslladar dispositius en el sud.